Hola, aquest vídeo número 8 és el sisè de la sèrie sobre pronoms febles. Els anteriors van del vídeo 1 al vídeo 5. En aquesta ocasió veurem el pronom I. És un pronom que ve de l'adverbi llatí de lloc ibi, encreuat amb vic, que volien dir aquí, ací, allí, és a dir, eren indicadors de lloc. Fixeu-vos que aquest pronom fonèticament sembla ben poca cosa, de fet és una sola I, com una piulada d'ocell. Però quan és imprescindible, quan el verb l'exigeix, hi ha de ser. Si no, es percep clarament que hi falta alguna cosa, o fins i tot pot ser que la frase no s'entengui perquè canvia el significat del verb. Alguns verbs l'exigeixen i altres l'admeten en casos concrets. A vegades, segons el que vulgui dir el parlant, es pot posar o no. La funció principal del pronom I, la funció majoritària, fins i tot històricament parlant, com hem vist, és locativa, és a dir, la d'al·ludir a un lloc que ja s'ha esmentat i que està sobreentès. Per exemple, posem el cas més senzill. Vas a casa? Sí. Hi vaig ara mateix. Aquest I vol dir a casa. És com si diguéssim ara mateix vaig a casa. A casa seria un complement circumstancial de lloc equivalent a un adverbi de lloc. Per això d'aquest pronom i del pronom en a vegades se'n diu pronoms adverbials. Ara bé, tot i que aquesta és la funció primigènia, el mateix pronom i, com veurem, pot servir per substituir també altres tipus de complements. I com que no vull gramaticalitzar l'explicació, sinó exemplificar l'ús del pronom per intentar que entri més aviat per la via de la intuïció, començaré de seguida amb aquells mini diàlegs on surt el pronom i només al final donaré alguna noció gramatical complementària. Aquí no hi haurà l'emoció d'haver d'endevinar quin pronom toca, Tots són sempre I. Comencem, doncs. Primer, un diu, jo tinc el balcó ple de plantes. I l'altre contesta, doncs jo no hi tinc res. Ara no l'escric el pronom, veieu? L'escriuré després quan faci el repàs. Ara el que vull és que, veient el buit, el trobeu a faltar i també que penseu què passa si el pronom no hi és. Veureu que a vegades simplement pot ser que t'hi falti, però a vegades el que passa és que canvia el significat del verb i, per tant, també el significat de la frase. Fixeu-vos si no en aquesta mateixa, no? No és el mateix no hi tinc res, referint-se al balcó, que no pas dient no tinc res. Ja esteu d'acord, Si no veieu la primera, doncs poseu pausa al vídeo i penseu-hi, perquè això mateix passarà moltes altres vegades. Doncs anem endavant. Segona frase. A l'estiu m'agrada anar a la platja. I l'altre contesta, a mi també m'agrada molt anar-hi. Com veieu no poso pronom. 3. Això et pot cabre al maleter? I l'altre contesta, no, no crec que m'hi càpiga. Us deixo les dues versions del pronom perquè trieu la correcta. 4. Jo passo els matins a l'ordinador. L'altre diu, doncs jo hi passo les tardes. 5. Camino molt lentament, diu un. I l'altre diu, jo també camino, jo també hi camino. 6. Faig servir les tisores de la cuina per tallar de tot. I l'altre contesta, doncs jo només hi tallo el menjar. Anem cap a la 7 i comença una sèrie de 4 dedicades a la Barceloneta. Em sembla que aquesta tarda aniré a la Barceloneta. I contesta,
A la Barceloneta? Jo no hi vaig mai. 8. Em sembla que avui agafaré el cotxe per anar a la Barceloneta. Hi aniràs amb cotxe? Jo per ciutat no hi vaig mai. 9. Avui aniré a la Barceloneta amb cotxe. Jo de tu no hi aniria. 10. Ara canviem el cotxe pel Ferran. Avui aniré a la Barceloneta amb el Ferran. Jo de tu no hi aniria. 11. Diu que arriba sempre cap a la 1. I l'altre contesta: sí, creu tu, no hi arriba mai. 12. No convé que arribis massa d'hora a la feina. Doncs em sembla que justament avui hi arribaré una mica. 13. M'he acostumat de seguida a la seva manera de treballar. I l'altre contesta: noi, doncs jo no m'hi acabo d'acostumar mai. O no m'hi acabo d'acostumar. 14. Renunciaries al teu sou per ajudar la teva empresa? No, no hi renunciaria mai. 15. Confio molt en els nostres veïns. Doncs jo no hi confio gaire. 16. Saps que m'he convertit a l'islam? Sí? Jo ja m'hi vaig convertir quan era jove. 17. T'has fixat en aquell noi que du un conillet tatuat al coll? Diu sí, ja m'hi he fixat abans. 18. Si et toca la loteria, pensa en mi. I pensaré, t'ho juro. 19. Estàs d'acord amb mi que les flors de Bach són una ensarronada? I estic totalment d'acord. 20. Has parlat amb la Carmeta últimament? I contesta: sí. Ahir mateix hi vaig parlar. 21. T'han amenaçat mai amb un sable? Diu no, francament, no m'hi han amenaçat mai. 22. Diu, m'he d'amoïnar pel que m'acabes de dir?
Diu, no, no t'hi amoïnis pas. 23. Hem de lluitar per un finançament més just. Diu, si ves, fa anys que hi lluitem. I de què ha servit? 24. Oi que s'ha tornat una mica bleda? Diu, sí que s'hi ha tornat, sí. 25. Tinc la sensació que avui duc els cabells una mica estarrufats, o massa estarrufats. L'altre contesta, diu, no tinguis manies, que no els hi dus pas gaire. 26. Em considero una bona persona. I l'altre contesta, ja som dos. Jo també m'hi considero. I 27, que és l'última, quan l'he vist entrar, m'he quedat garrativat. I l'altre contesta, t'entenc. Jo també m'hi he quedat. Doncs amb aquests 27 microdiàlegs ja en tenim prou per ara. Espero que no s'hagi fet pesat. Perquè els amants dels números rodons puguin dormir bé, el proper vídeo en faré 3 més i així arribarem als 30. Molt bé, doncs, què heu de fer ara? Doncs ara heu d'aturar el vídeo, tornar al començament, a la frase número 1, i primer haureu de repetir les frases amb el pronom incorporat. Millor si ho feu una segona vegada, però ara sense mirar i teatralitzant, com us vaig explicar ja en un altre vídeo. En segon lloc, heu de pensar què passaria si no en dugués de pronom. És a dir, el trobaria a faltar o bé simplement canviaria el sentit de la frase. En tercer lloc, aquest és opcional, us podeu traduir tan literalment com sigui possible, això sí, les frases en una altra llengua que conegueu bé per veure què passa. La majoria, evidentment, serà l'espanyol, però no necessàriament. Al vídeo següent posaré tots els pronoms de les frases i les comentaré. Fins aleshores. I doncs, si voleu, deixeu els vostres comentaris aquí mateix a YouTube o si teniu algun dubte o pregunta a l'adreça que hi ha aquí sota. Doncs fins a la propera.